Y encara que tot sigui igual, una lluita inacabada, encara que jo te morde que estaran a la barricada. Por el dia que lluita en nom d'un país, la que dona la força, una lluita que fa història, i per la llibertat, crida amb el crit! Poetes valencians de la guerra, poetes que lluitan els pels dels fills, ara no tenen perill en les nostres mans, deixaré l'herència, deixaré un país clandestí. I en les nostres mans deixaré l'herència. Gràcies a reverent estimats, dels senyors d'abans d'avui, una lluita que continua per la llengua dels nostres fills. Gràcies a reverent estimats, dels senyors d'abans d'avui, una lluita que continua, buscant paz i llibertat al país. Pels nostres poetes, aquells que lluitaran per la nostra dignitat com a valencians. Va per ells. I encara que tot sigui fort, amb una dictadura ja passarà, encara que siguin bons els que lluiten amb l'espassat. Poesia que lluita en nom d'un país, la que ens dona la força, una lluita que fa història, i volem sentir llibertat al país.